quantets? No sé, 20? 30? Hauríem de calcular el volum del gobelet i dividir-lo per el volum de la boleta. Ah, doncs vinga! El gobelet té forma de tronc de con. Aleshores es pot calcular el volum del gobelet con la diferència entre els volums de dos cons. Primer, per calcular el volum del con gran, observem que El radi de la base és 3,25 centímetres l'altura és 26 centímetres. i aplicat la fórmula. Tenim que el volum del con gran és 287,59 centímetres cúbics, Fet les mateixes mesures amb els xicotets obtenim. que el seu volum és 77,12 centímetres cúbics. I finalment, si restem els dos volums, El volum del nostre gobelet és 210,5 centímetres cúbics. Ara calcularem el volum de la boleta. Es pot observar que té forma d'esfera. Llavors farem servir la fórmula del volum d'una esfera, Primer, per calcular el seu volum, veiem que el radi de la boleta és 0,8 centímetres. i aplicant la fórmula. El volum de la boleta és 2,145 centímetres cúbics. Aleshores, ara ja podem respondre a la pregunta. Sols cal dividir el volum del gobelet entre el volum de la boleta. Així, tenim que es poden amagar el total de 98 boletes. 98 boletes? Això és massa. Ui, hem oblidat un xicotet detall. Quin? Mira, les boletes no ocupen tot l'espai dins del bolet. Abans de la divisió, hem eliminat el volum de l'aire que hi ha entre ells. Això sembla força complicat. No tant. Omplim el gobelet amb les boletes i aigua, Traiem l'aigua del gobelet que mesura 106 mil·lilitres. i és equivalent a 106 centímetres cúbics. Els restem al volum del gobelet. I finalment, dividim entre el volum de la boleta. Aleshores, el mag pot amagar 48 boletes. Al nostre món vam créixer forts, vam fascinar tothom, ens van educar per guanyar. Mai vaig pensar en el fracàs. He perdut tots els combats i me n'ha abandonat fins als meus somnis. Tot i canviar de cara i nom, un cop perds ja ningú et pot